En memòria d'aquelles dones que han sofrit algun tipus de maltracte i, o han faltat per violència de gènere i, com no, també per les 22 veïns i veïnes que han faltat per Covid en la nostra població. Bé, continuem. Alguna observació de l'acte anterior? No? S'aprova per unanimitat. Anem a passar al segon punt de l'ordre del dia, que és el control de l'actuació dels òrgans de govern. El que passa és que n'hi ha un portaveu de N'hi ha un portaveu que no, o sea, no ha arribat encara. Entonces, si vos pareix bé, alterrem l'ordre, si vos pareix bé. Vos pareix bé a vosaltres? Pues que lo normal es que li pregunte a ell y entonces, si vos pareix bé, alterem l'ordre, perquè el xic quan entre, si estem encara en este punt de l'ordre del dia, si no estem, té igual, passem a l'altre, però si estem, per lo menos que puga intervindre, si vos pareix bé, val? D'acord? Entonces, este es el control de l'actuació dels òrgans de govern, que és la resolució Segre del número 1348 fins la 1675 i també les actes de Junta de Govern de la número 19 a la número 23. Senyora Sánchez. Li les formularé per escrit. Moltíssimes gràcies. Les contestarem per escrit també, senyor Sánchez. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies i bona vesprada a tots. Sí, volíem fer diverses preguntes sobre els decrets i les actes. Per una part, de les resolucions, està el 1443, que és una transferència de crèdit per a dotar de pressupost a la piscina d'estiu per 13.923 euros aproximadament bueno, i que se financia 3.500 euros de la regidoria d'educació, 10.000 euros de la regidoria de tercera edat en gastos diversos i una altra partida de la partida de festes. Entonces, seria, la pregunta és exactament per a què són aquests diners de la piscina d'estiu, aquests 13.923 euros, si, bueno, quin és el motiu d'això, perquè ens estranya que no estiguera previst en el pressupost, i després, pues, fonamentalment, per què se lleven d'altres, o sigui, se lleven diners de partides socials tan importants com de la tercera edat, 10.000 euros, i de la transferència de crèdit d'educació, també de 3.500 euros. Per una altra part, el decret 1549, que és sobre el contracte de menjador de l'escola d'estiu i per al servei de necessitats d'inclusió social. Bueno, tenim entès que se va quedar desert i, donat que l'escola d'estiu ja ha començat, volíem preguntar com s'ha resolt en quant al menjador per a l'escola d'estiu, si s'ha adjudicat a alguna empresa o de quina manera s'ha solucionat. Per una altra part,
respecte de les actes. En l'acte de 4 de juny n'hi ha un acord que és sobre una factura del punt de quasi 3.000 euros. Volíem preguntar que com s'estan repartint aquestes 8.000 unitats que n'hi ha, perquè alguns veïns ens han dit que no els ha arribat la comunicació. I aprofitant, sí que li voldríem proposar que el punt no reflectisca únicament, que entenem que una part té que ser de lo que és gestió de l'Ajuntament, però considerem que seria convenient que en el punt també es publicaren notícies relacionades en les qüestions socials del nostre poble, de lo que ocorrixen en les nostres entitats i particularment pues, precisament bueno, pues els bons resultats que se tenen per diferents esportistes, tant a nivell personal com a nivell col·lectiu, no? I que s'arrepleguen les activitats de les entitats cíviques i socials de la nostra població i que no es convertisca únicament bueno, pues en una publicació no, on sols es parle de la gestió municipal, donat que si no queda com un poc un mig de comunicació merament propagandístic i electoralista. Per una altra part, de l'acte del 4 de juny també s'aprova el pagament d'una subvenció per dèficit d'explotació per a la gestió de la piscina coberta del mes de gener al mes de juny. En comissió vam preguntar quin és el motiu de per què en juliol no estava obert. Pareix ser que els usuaris els han manifestat que és donat a les obres que es tenen que fer. Ens digueren que... Sí, de la piscina coberta, perdó. Sí. I bueno, que ens preguntaren per què en juny no s'ha pogut fer. Pareix ser que els usuaris ens diuen que durant el mes de juny, durant el mes de juliol, perdó, no juny, el mes de juliol, sí que han estat a 3 anys podent utilitzar-la, la piscina coberta. I si al final el motiu és per el motiu de les obres a dia d'avui, bueno, no sé si s'han adjudicat finalment ja, però el cas és que les obres no estan iniciades. En qualsevol cas, podríem aprofitar per a preguntar quan es pensa que estaran finalitzades les obres de la piscina de coberta i quan es podrà tornar a obrir per als usuaris la utilització de la piscina coberta. Gràcies. Moltes gràcies. Molt bona vesprada. Senyor Valentín Mateos, anem per el punt, però vostè tindrà l'oportunitat de poder preguntar ara, d'acord? Anem a contestar al senyor Nacho Ventura. Respecte a lo de la piscina, és obvi, és a dir, no és tancar per la nit i anem a obrir. El contracte s'acaba en l'empresa el dia 30, que és demà. No se pot eixamplar el contracte per a fer una sèrie d'activitats ad hoc. Per tant, la piscina està que tancat perquè ja anem a publicar el que són el contracte, anem a publicar el que són les bases per a que les empreses se presenten per a poder fer les obres i les obres es tindran que fer abans del dia. Nosaltres tenim previst que s'entreguen les obres en 4 mesos. Tenim previst que el dia 1 de desembre estigui oberta la piscina. Ojalà pugui estar el dia 1 de novembre, però hem tingut prou debats amb els tècnics i els tècnics veuen que són obres prou complicades, molt tècniques, i segurament la piscina estarà tancada 4 mesos. El motiu pel qual no se pot en juliol fer allí activitats no és perquè estiguin en obres, que segurament en juliol igual comencen les obres, però no me vaig a xupar en això, sinó perquè realment l'empresa acaba demà, l'empresa actual que té l'adjudicació, i además trenca el contracte amb nosaltres i durant aquests 3 o 4 mesos traurem les pliques i els plecs de condicions per a que es presenten a 3 empreses per a l'explotació, no per a les obres. Per tant, és obvi que no és per això, o sigui, no és per un altre motiu. Respecte al tema dels esportistes, mire, tenim la gran sort de que sí, ja tenim magnífics esportistes. Tenim tants esportistes que si obri vostè qualsevol xarxa,
red social podrà veure que tots els dies tenim 3, 4, 5, 6 publicacions de clubs esportius que han quedat en campionat autonòmic, campionat nacional, campionat provincial, campionat local, campionat de tot tipus, provincial. Entonces, el que li vinc a dir a vostè és, ja no estem parlant, vostè diu, per què no fiquen notícies, ha dit un exemple d'esport, ha dit també temes culturals o temes d'associacions, d'acord? Bé, li agrada la paraula, però imagines si tingueren que ficar en una publicació del Punt tots els campionats i totes les classificacions i tots els xiquets o xiquetes o professionals o no professionals del poble de Silla, necessitaríem un Punt d'unes 35 o 40 pàgines, ja li ho dic. I és més, li vaig a dir més allà. La gent està molt equivocada. Nosaltres tenim un protocol en l'Ajuntament que ja ve d'antes, no d'este govern, sinó del govern anterior, que per a eixir en el Punt té que complir un protocol. I és que aquest club ha quedat campió com a mínim en autonòmic o en nacional. Molta gent està un poquet equivocat. Entonces, aquest protocol se segueix en l'Ajuntament i és el que eix. Jo puc reformular el que és la realització del Punt. El Punt s'ha fet com sempre tota la vida. No s'està fent d'altra manera, sempre s'ha fet així. Si vostè diu anem a canviar-lo i anava a fer més un tema cultural per a que tot el món sàpiga en l'associació de veïns de no sé què que s'ha fet o en l'escola de no sé què és el que s'ha fet, doncs pues mira, pues sí, podíem fer-ho, però si hi ha una altra forma de fer el Punt i no crec que fos la més eficient. Respecte a la transferència de crèdit, crec que el senyor Ivan Cuenca, com a regidor, li contestarà. Gràcies, alcalde. Bona vesprada a totes i a tots. Bé, se tracta d'una transferència de crèdit perquè la piscina coberta és per a fer els RCs de monitors i socorristes, per poder fer la licitació. La piscina coberta ha tingut unes despeses extraordinàries. El tema del Covid fa que... Perdona, estiu, coberta, estàvem parlant de l'altra. Estiu. Té unes despeses extraordinàries, les mesures del Covid fan que se tinguin que fer anàlisis de forma més constant, n'hi ha que ficar més monitors, més socorristes, per tant, s'ha incrementat i també han tingut una reparació també en la piscina coberta per un tema d'una grieta, no sé, una història que ha hagut, en fi, s'han augmentat les despeses. D'on se lleva? Home, no se lleva de coses socials, on hi ha que magnificar les coses. Mira, despeses diverses d'educació és una bolsa per a educació, igual que totes les regidories que tenen, per a gastos diversos. Si se pot llevar d'ahir perquè per la pandèmia no s'han pogut fer moltes de les coses que habitualment se fan, en fin de curs, en coses de teatre, coses de... Per tant, són diners que van a sobrar. I 3.000 euros de jubilats és el sopar que tots els anys se fa de jubilats. Com que estem en pandèmia, l'any passat no se va poder celebrar, enguany tampoc, i per tant se tira de recurs d'ahir perquè per vinculació del grup 3 se pot vincular. I els 423 euros és un pico, és el que em faltava. Simplement, com és el grup 3, se pot passar d'una partida a l'altra sense tindre que fer modificació plenària. Per tant, no són gastos que siguin susceptibles de ser ni la remistis ni res, sinó simplement són coses que no se van a fer i per tant ens permet utilitzar-ho en coses que sí se van a fer, no? Com és el cas de la piscina d'estiu. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Senyora Trinidad Martínez. Sí, levántese si quiere y póngase, siéntese ahí. Y contesta la pregunta del señor Ventura. Hola, buenas tardes. Supongo que por el tema de lo que ha comentado del Menchar, no será la escuela de estiu. Doy por hecho que será el programa nutricional. ¿Vale? La escuela de estiu sí que ha empezado y es una empresa la que lo lleva. El programa nutricional sí que se quedó desierto, pero ya tenemos la empresa. Lo que pasa es que esto sí que empieza desde el 1 de julio, que empiezan pasado mañana, desde el 1 de julio hasta el 31 de agosto. Y sí, tenemos empresa, que es la misma empresa que hemos tenido durante 2 años, Terra Nostra, la avenida Picassent. Sí, perdó. Jo preguntava també el tema dels menjadors de l'escola d'estiu, com s'ha resolt? S'ha fet un contracte menor. Segons la secretaria s'ha fet un contracte menor. Conteste vostè, senyora secretaria. S'ha fet un contracte... Vamos a ver, eso se ha quedado desierto, que eran 2 lotes, y entonces, como al final nos corría presa, sobre todo por el tema de la escuela de verano, se hizo un contrato menor y ha vuelto a salir ahora los pliegos para lo que son lo de las otras necesidades, ¿no? Pero que también se va a adjudicar ahora enseguida. Pero en eso hemos hecho un contratito menor. No sé con qué empresa ha sido. ¿Con cuál ha sido, Trini? Bueno, eso da con igual. ¿Con Terra Nostra otra vez? Pues con Terra Nostra. Lo que interesa es que los niños y niñas estén atendidos y es la finalidad esa y es buena, por lo tanto, todo bien. Creo que él se le ha contestado todas las preguntas que ha realizado. Señor Ventura, ha realizado señor Ventura.
No, no, todas las preguntas que ha realizado el señor Ventura. Y ahora, señor Mateo, ¿quiere hacer alguna pregunta? Sí, muchas gracias. Disculpad por el retraso. Bien, nosotros tenemos una serie de preguntas, en este caso, respecto de acuerdos de Junta de Gobierno local. La primera sería la sesión número 19, ¿vale? En el punto 2.8, donde, y creo que en el punto 2.9 también se repetía, pero hablábamos de una certificación final de obras igual a 0 euros, pero en el punto número 2.8 vemos un contrato menor, ¿no?, de la asociación a la reubicación del monumento al labrador de Silla, donde en los propios antecedentes se nos dice que las obras fueron teóricamente adjudicadas el 2 de octubre, el 12 de enero teóricamente se emite la certificación final de obras con una recepción de las obras del 13 de noviembre y nos encontramos con una fiscalización del 6 de mayo y evidentemente nos vemos que es en la Junta de Gobierno número 19 donde es el órgano que aprueba en este caso la certificación final de obra. Evidentemente nosotros no compartimos esta manera de trabajar, dado que evidentemente la certificación final de obra debería ser aprobada por el órgano en un plazo inferior a 3 meses y vemos que sin ningún tipo de problema pues aparece una certificación sobre unos trabajos teóricamente recibidos el 13 de noviembre y estamos hablando de una certificación en junio. Nosotros entendemos que no vemos ni lógica ni responde a una posible fiscalización, en este caso por parte de la oposición, que estemos teniendo una certificación final de obras casi que 8 meses después, ¿vale?, de que las obras hayan sido recibidas. Me parece que no es de recibo y no entendemos a qué se corresponde, ¿vale? Luego vemos un contrato menor en la Junta de Gobierno número 21 asociado al suministro de adquisición de la uniformidad de la Policía Local de Silla. No sé si esto lo han preguntado ya los compañeros o no. Y entendíamos que esto formaba parte de una licitación que ya había sido adjudicada. Entonces no entendemos, buscábamos una justificación de este contrato menor, ¿vale? En la sesión de número 21, en el punto 2.1. Serán 4.000 y pico euros. Luego vemos una vez más en la Junta de Gobierno, en la número 22 y luego en la número 23, también repetido, los requerimientos del informe de evaluación del edificio. Nosotros ya en plenos anteriores hemos planteado que se desarrolle una ordenanza para facilitar principalmente a las personas mayores el poder cumplir con este requerimiento y que además principalmente pues dé una seguridad del estado de los edificios y se lo queríamos recordar dado que tenemos dos juntas de gobierno donde los requerimientos pues tenemos 7 puntos en la Junta de Gobierno número 22 y 3 en la número 23. Si hacemos caso a la ordenación que ustedes siguen en los expedientes, el último sería el informe de evaluación de edificio 319. Por tanto, no sé si será el número 319 en el que este año estamos haciendo los requerimientos y denota de esta manera que los expedientes no son unos expedientes puntuales, sino que responde a una situación del casco histórico primitivo del municipio y le volvemos a recordar la necesidad de hacer esa ordenanza que facilite y que impulse desde el ayuntamiento el informe de evaluación del edificio. Y luego estaríamos en el punto 2.22 de la Junta de Gobierno número 22, donde vemos un primer convenio de la Asociación Cultural Solidaridad Gitana. Preguntamos por el estado del resto de los convenios. Muchas gracias. El estado de los convenios, creo que vamos a buen ritmo. El otro día en la Junta de Gobierno pasaron un montón.
estamos bastante, bastante bien. La Junta de Gobierno creo que pasaron 7-8. Lo que pasa es que igual esta Junta de Gobierno la tiene usted todavía aquí. Respecto a lo que comentaba, tomo nota, ¿no?, de los informes de evaluación de los edificios, que usted dice que efectivamente lo ha comentado varias veces, lo diré al arquitecto y a ver si lo puedo acelerar un poco más. El contrato menor, lo estuve viendo yo también, realmente es para ropa de policía, para comprar pantalones y camisetas. Lo que usted comenta es si ya hay un contrato, ¿no? Si hay un contrato hecho para la compra de material de policía, teóricamente no hay. Todavía no hay. Al no haber, pues se hacen las compras pues por contratos menores. Pero la finalidad es esa, ¿eh? Son polos y pantalones para el verano. ¿De acuerdo? Y después tenemos también, recogiendo la queja, no obstante, no hay ningún... Por parte de las térmicas evitadas... Ah, vale, sí. Lo que usted comenta de la estatua del Llaurador. Pues mire usted, en estos momentos no hay ninguna por parte de los técnicos. ¿Quieres tú contestar? Muchas gracias. Vamos a ver, lo que pasó con esta última certificación es que hubo un exceso de obra y, por tanto, no había crédito cuando se consignó. Arregló con la empresa, se le explicó que el procedimiento sería ir a la liquidación y en la liquidación se dotaría de crédito para, de hecho, está dotado en la liquidación para poder pagar ese exceso de obra que tardaría unos 6 meses y que, bueno, la empresa lo asumía sin problemas y ya está. Y así, de este modo, la obra se quedó completamente finiquitada, no se tuvo que hacer 2 fases ni parar ni demás. Por tanto, ese ha sido el motivo por el cual se ha retrasado tanto. Pero la empresa Cadersa sabía del tema y fue la mejor solución técnica que se pudo dar. Hubo al final algunos problemas con el tema de la colocación y demás y, por tanto, pues bueno, hizo un exceso del 10% no llegó y eso es la explicación. No es lo normal habitualmente porque, bueno, pagar a 8 meses no es lo normal en este ayuntamiento. Por tanto, pues es una situación puntual que tiene una explicación muy clara. Muchas gracias, señor regidor. Bien, pues damos por terminado el control de la actuación de los órganos de gobierno y pasamos a los asuntos a tratar y debatir del orden del día. El 3.1 es la aprobación del calendario de festes local de 2022. La proposta és de dies festius retributius no recuperables, dia 25 d'abril i dia 6 d'agost. Alguna observació? Vos pareix bé? Ho donem per aprovat, senyor Mateos? Senyor Sánchez? Vale. Per unanimitat? Vale, pues moltes gràcies. Passem al següent punt de l'ordre del dia. Me comenta la secretària 3.2, 3.3, 3.4. Encara que vagin separats, anem a tractar-los a la vegada i votarem per separat. Vale. Estos punts és molt senzill. El que se du així és la delegació de conselleria d'aquestes obres, que les fa, en una particularitat, les fa anuals. Entonces, el que han fet, com enguanyen alguna d'elles que no se van a fer, se passen al 2022. Les que necessiten que els xiquets no estiguin en escola es faran el 22 i aquelles obres puntuals que no necessiten que les obres es facin, que les obres se puguen fer inclús els xiquets dins d'escola, com és per exemple el sombratge del patí, se faran en l'any 2021. Això és el que venen a dir aquests punts. Alguna pregunta? Sí. Sí, moltes gràcies. Sí, per la nostra part, volíem preguntar, una vegada estigui aprovat el reajust d'anualitats, on la gran majoria passen del 2021 al 2022, tindrem que esperar a l'aprovació per part de Conselleria? Això seria una primera pregunta. En cas de que la resposta sigui afirmativa, si tenen ja una previsió de quan arribarà aquest informe, per si han parlat alguna cosa amb la Conselleria. La segona pregunta seria, hi ha que esperar també a l'aprovació dels projectes d'obra que s'han presentat ja per part dels tècnics? Hem d'esperar a que aquests projectes els aprovi la conselleria? Gràcies. Segons me comenta l'arquitecte l'altre dia, que li vaig fer la mateixa pregunta després de lo que m'informa el mes passat, ens han delegat al 100% tota la competència, el qual vol dir que automàticament ja és nostra. El mes passat era una cosa i este mes ens l'han delegat al 100%. Què vol dir això? Que nosaltres som autònoms i conforme anem acabant i xinant la paperassa i contratant, podem anar ja treballant sense tindre que esperar la conselleria. Contestar les preguntes.
I ja no ho sé, si mos tenen que... Esta sí, però bueno, esta és la que... Jo crec que esta no passa res perquè calcule que mos contestaran en dos o tres mesos, com a, no, sé, no crec que se'n marxin l'any que ve, si no seria la pescadilla que se morde la cola, espero que no. ¿Alguna pregunta més? ¿E intervención, senyor Mateo? Sí, bueno, nosotros, lo que pasa que al final Nacho ha preguntado, sí que ya cuando el tema de Edifican ha salido varias veces y estamos continuamente reajustando y pues poniendo anualidades, pedíamos un cronograma de lo que serían tanto las estaciones previas de lo que se prevé en cuanto a la redacción del proyecto y luego otro cronograma asociado a la propia licitación de las obras y la propia ejecución de las obras. ¿Por qué? Porque si no, al final, venimos continuamente aquí al Pleno sin saber de qué periodos ni de qué tiempos estamos hablando. Entonces, volvemos a hacer ese ruego al objeto que se facilite esa información. Sí, muchas gracias. Señor Sánchez. Exacte. Es que es una pregunta. Sí, sí, se puede solicitar al técnico competente, en este caso el arquitecto, y el cronograma a día de hoy ya se puede hacer. La semana pasada no podíamos, a día de hoy ya se puede hacer. Ya hemos terminado las reuniones con todo el equipo directivo y con toda la gente competente. Hemos terminado también las dos empresas que tenemos que están haciendo los proyectos menores, que es la del Patí y la de San Roque, los han presentado, y el otro proyecto está ya pues para realizar, para desarrollar. Entonces yo creo que ya podemos decir, o ya pueden decir los técnicos, el cronograma de cuándo empezaremos y cuándo terminaremos. Señor Sánchez. No, pero si volia fer una pregunta a vostè, intervenció, senyor Mateos. Sí, bien, señor alcalde. Nosotros hoy traemos tres puntos aquí asociados a las actuaciones del Edifican, a veces porque todavía, después de casi que más de tres años, donde el trabajo quedó impulsado por el anterior equipo de gobierno, pues no somos capaces todavía de desatascar esos dos expedientes. Yo, sinceramente, creo que nos van a dar el premio por ser a lo mejor los últimos de la Comunidad Valenciana en recibir las actuaciones del Edifican, y creo que algo de responsabilidad, en este caso, tenemos como ayuntamiento con respecto a estas actuaciones, ¿no? Es más, yo, viendo la planificación, por eso le planteaba el tema del cronograma, dudo que vayamos a cumplir incluso las anualidades de los tres proyectos que tenemos aquí, porque evidentemente una cosa son los plazos a fecha de hoy en el cual nos podemos encontrar, pero evidentemente si a los plazos de ejecución le tenemos que sumar incluso los propios plazos para que el ayuntamiento licite y adjudique las obras, pues evidentemente es difícil que un colegio como es el Colegio Luis Vives, donde tenemos una rehabilitación integral del edificio, podamos presuponer que a lo largo del ejercicio 2022 esté finalizado. Nosotros creemos que falta planificación en un tema tan sensible como son las actuaciones de tres colegios, como es el Colegio de San Roque, como es el Colegio del Patí y como es el Colegio de Luis Vives. Y lo que traemos aquí es una evidencia más de que vamos reajustando anualidades sin tener encima de la mesa un cronograma ni una planificación de todas las fases de este expediente. Y este expediente es un expediente donde interviene el ayuntamiento, interviene la Generalitat, tenemos que licitar, tenemos que adjudicar y luego tenemos que hacer la propia ejecución de las obras. Por tanto, nosotros, evidentemente, creo que esto es una tarjeta roja que la consellería debería sacar este ayuntamiento, porque lo que nos hemos quedado en las actuaciones del Edifican son en actuaciones menores que, evidentemente, ya hace tiempo que están resueltas. Pero estos tres expedientes, que son los tres expedientes más importantes en cuanto a las necesidades educativas que nuestro municipio tiene, a fecha de hoy no sabemos todavía cuándo vamos a empezar. Y luego me veo que el argumento será que será la comunidad educativa la que nos va a retrasar las actuaciones en cuanto que nos van a condicionar y nos van a decir cuándo debemos de actuar. Y la comunidad educativa lo ha dicho siempre desde el primer momento. Es decir, cuando uno está como representante en un consejo escolar
y escuchaba que para este verano las obras iban a empezar, uno, con toda la prudencia, le decía, yo creo que eso no va a ser así. De todas maneras, es el ayuntamiento y es el alcalde, en este caso, que es el concejal de urbanismo, el que teóricamente se tiene que comprometer con las fechas y cuándo se tiene previsto las actuaciones. Nosotros, señor alcalde, le pedimos que le dedique el tiempo necesario a estos expedientes, porque no es asfaltar una calle en la que la podemos cortar y podemos tardar más o menos, sino que estamos hablando de la comunidad educativa de nuestro municipio. Estábamos hablando de las personas por las que principalmente todos trabajamos para que tengan uno de los pilares fundamentales en el desarrollo de su vida, que es una buena educación. Y muchos de estos alumnos se van a ver afectados, ¿vale?, con una situación de barracones que a fecha de hoy dudo que este ayuntamiento lo tenga previsto. Por tanto, nosotros pedimos celeridad en este expediente, pedimos máxima dedicación para tener controlado hasta el último detalle de cada una de estas actuaciones. Muchas gracias, señor Mateos. Señora Sánchez. Sí, la veritat és que fa un any jo felicitava este poble per la gran quantitat de diners que va rebre per a les seues infraestructures educatives, concretament per a l'escola de Lluís Vives, remodelació integral, l'escola del Patí, per a l'adequació dels banys i poder fer aquesta instal·lació ombra per al pati, i per l'aulari d'infantil de l'escola Sant Roc i els ascensors de les escoles. La veritat és que felicitava el plenari, felicitava el poble, felicitava el govern i crec que era un motiu d'alegria. Però el que he vist és que ha passat un any i tan sols la priorització que aquest govern li ha donat a aquestes obres de gran importància per al nostre poble i per a l'educació ha sigut licitar el projecte d'obra, no? L'elaboració, la redacció del projecte d'obra. Jo lamento aquests ajornaments perquè penso que se pot prioritzar l'educació i que se deu de prioritzar l'educació en aquest poble a través d'una gran inversió que la Conselleria d'Educació ha delegat al nostre Ajuntament. Jo el que puc dir és que s'ha de fer un esforç molt gran perquè quan se treballa amb comunitat educativa s'ha de planificar tot molt bé, s'han de contemplar els terminis, s'ha d'intentar adequar les obres per a l'estiu, però també hi ha que ser sincers. I alguns dels arguments que esbossa aquesta proposta no són tampoc del tot adequats, perquè el que s'intenta és d'argumentar que se va tractar d'entorpir el funcionament de l'escola quan això sabem que tota obra al final genera molèsties i que el que ha de fer l'Ajuntament, tot donat que té aquesta delegació de competències, és buscar alternatives i espais per a quan se desenvolupen aquestes obres poder seguir aquest ritme o la vida educativa de l'escola. Solució que veig que sí que han buscat per a l'escola del Patí, que sí que ha exigit o ha reivindicat que s'instal·larà la coberta en el seu pati. Aleshores estem davant de tres propostes amb un tractament molt diferent. L'escola del Patí sí que s'executarà la primera obra en guany 2021, segons posa en aquesta proposta, i se deixarà una part per al 2022, mentre que les remodelacions integrals tant de l'escola Lluís Vives com de l'aulari infantil del Parc Sant Roc s'ajornen fins al 2022. Jo crec que així hi ha una falta de priorització i de planificació de les obres. I la veritat és que jo ho lamento perquè tenia posada molta il·lusió en aquest projecte de l'edificant i jo crec que era un tema per a fer-lo, per a centrar tota l'acció política d'aquesta legislatura, perquè és una gran quantitat de diners que requereix molt d'esforç, molta planificació i molt de treball. I això és el que li anem a demanar des de Compromís, dedicació total i absoluta a l'educació del nostre poble. Moltes gràcies, senyor Sánchez. Senyor Ventura. Sí, molt bé, moltes gràcies. Sí, doncs pareix que no sols ja és el Partit Popular el que reivindica l'urgència i la necessitat d'aquestes obres i la demora que estan tenint, com vostè veu, ha aconseguit vostè en la seva gestió que els grups que formaven part del seu govern en aquests moments també li reclamen
celeritat en la manera de dur estos projectes tan necessaris pel nostre poble, pel nostre municipi i tan necessari per als xiquets que estan en els col·legis de Sant Roc, de Lluís Vives i El Patí. Un any més esperant. I això és la conclusió. Un any més esperant a que les reformes d'aquests col·legis es puguen realitzar. Ja duguem diversos anys de retras des que vostès van anunciar que aquestes obres estarien fetes per a l'any 2019, però d'això ja parlarem. Avui estem en la proposta que vostès duen així de reajustar les anualitats, que dit així pareix que no tinga cap problema, però sí que té problema, perquè estem dient en aquest mateix ple que fa un any diguérem que aquestes obres s'anaven a fer durant l'any 2021 i ara, en aquest punt que se va aprovar en aquest ple, vostès estan reconeguent que han sigut incapaços de fer les obres durant l'any 2021, que van a ser incapaços de fer-les durant l'any 2021 majoritàriament, encara que n'hi ha una part que inicialment, tant com proposen així, vostès diuen que sí van a fer una part de la reforma del Patí, quedaran per a l'any 2022. Per tant, molt mala gestió. Un any ha passat des que es va aprovar en aquest mateix ple la delegació de competències. I en aquell ple el Partit Popular ja ho vàrem advertir. L'obra queda per al 2021. Vostès es comprometia a que estaria per a l'estiu del 2021, aprofitant el període de vacances de una vegada finalitzat el curs. I vostès va comprometer a que s'iniciaria l'expedient abans de finalitzar l'any 2020, quan vàrem dir que per què tenien que esperar en l'any 2020, quan estàvem en juny o juliol del 2020, per què tenien que esperar fins al 2021. Bueno, pues no és que tenien que haver esperat aquest any, sinó que ara tindrem que esperar un any més. Vostè així es va comprometre en aquell plenari, però no ho va fer. No va manejar els papers fins a que ha començat l'any 2021. I aquesta és la conclusió i la conseqüència. Un any més de retras. Ara tindrem que esperar, com vostè m'ha contestat quan li he fet la pregunta, a que la conselleria autoritzi que li pareix bé aquest reajust d'anualitats, que és d'esperar que l'accepti. Però, clar, n'hi ha un altre problema. I és que, tal com marca la delegació de competències, tindrem que tindre la seguretat de que la conselleria doti del pressupost suficient perquè les obres es facin el 2022. Perquè la conselleria tenia la dotació pressupostària prevista per a l'any 2021. I ara tindrem que esperar a que s'aprovi el pressupost del 2022. Evidentment, si la conselleria autoritza el reajust d'anualitats, és d'esperar que així després es replegui en el pressupost de la Generalitat, de la Conselleria d'Educació, per a l'any 2022. Però està vostè posant en risc les reformes d'aquests col·legis en la seva mala gestió. Per tant, agarre aquests expedients amb molta serietat, accelere tot el que puga tots aquests projectes i que les obres estiguin fetes com abans. Gràcies. Moltes gràcies. Les obres podien començar totes en l'any 2021. Totes podien començar en l'any 2021. El que es va dir l'any passat és cert. En el 2021 podien començar totes les obres, però els tècnics diuen que per seguretat no es comencen el 21. I jo faré cas al que diuen els tècnics per seguretat. Jo no vaig a ficar en perill a ningú xiquet ni xiqueta de Silla. En el 2021 tindrem tots els projectes aprovats. Què vol dir? Que en octubre o novembre poden començar les obres? Sí. Però interessa començar les obres de Lluís Vives? O interessa començar les obres? Perquè estem ficant totes les obres com si foren totes igual. Sabeu que cada obra té una idiosincràsia. Per exemple, l'obra de Lluís Vives, sabeu que és integral,
no pot haver allí ningú xiquet ni xiqueta. Sabeu que l'obra del Patí té dos parts, un 50% que és exterior i un altre 50% que és interior, i sabeu que l'obra del Parc Sant Roc té un 90% interior i un 10% exterior. Vostè, senyora Sánchez, ho sap millor que jo. Entonces, el que hem decidit per la seguretat és que no passa res si s'esperem l'any 2021 i s'executen les obres en el 21. Hombre de poca fe, senyor Ventura. Hombre de poca fe. Jo li dic a vostè que, a no ser que de conselleria mos lleven els diners, espere que no, les obres estaran acabades en el 2022. Què anem a fer en el 2021? Lo més sagrant i tot allò que se pot fer. Què anem a fer? Pues el techat del Patí. Estarem parlant amb la directora actual i la directora que va entrar, perquè la directora actual se ho deixa i entra una altra directora, i els varen fer la pregunta directa. Vostès volen que s'esperen a juny o fem les obres del techat ja només puguem? Espereu-se que ho parlem en l'AMPA i ho parlem en els professors, si vos contestem, vos contestarem després ahir i mos diguem no, només estiga el projecte i pugueu entrar, entreu. Bueno, pues entrarem en novembre, pues segurament a fer el techat. Però en la condició de que anem a tallar el pati. Entonces, ens van comprometre a buscar un pati alternatiu, igual en el poliesportiu, on sigues. Són obres que realment tenen la seva complicació perquè hi ha persones i hi ha que compartir l'obra amb persones. Podrien haver-se fet enguany? Sí, però no interessava. Les obres del pati mos delegaren el dia 30 de desembre del 2020, recorden vostès. Si jo li faig un cronograma de tots els processos que du això, ha anat a tot hòstia, i perdó per l'expressió. Les obres que se varen delegar exactament en juny del 2020 varen ser Lluís Vives i Sant Roc, però s'esperarem a final d'any per a dur les tres en marxa. És a dir, interès n'hi ha, s'estan fent en el poble, de més, no és que s'estan fent aquestes obres, s'estan fent infinitat d'obres. Prioritat la comunitat educativa? Sí, senyor Valentín Mateo, però és que n'hi ha tantes comunitats prioritàries, per desgràcia, que al final els recursos són els que són. Tenim que quedar-nos en lo bo, de que l'any que ve teòricament estaran acabades, li farem el cronograma que vostè diu i el farà el tècnic, no el faré jo com a polític, i el cronograma és ben senzill, perquè ara ja està tot en marxa. Per tant, farem el cronograma, vos el passarem a vostès i esperem que se complisca. Senyor Valentí Mateos. Sí, señor alcalde. Nosotros somos conscientes, evidentemente, que cada una de las tres actuaciones son totalmente diferentes, ¿vale? Pero cuando usted pregunta en el patí y le dicen que les hagan ya el techado, es porque son tantos los años que se lleva esperando que el techado esté realizado que no quieren esperarse a que en el próximo verano se encuentren en la situación en la cual hoy se encuentran. Pero es que a ellos, si le preguntamos cuándo pensaban que ese techado iba a estar realizado, la respuesta que te van a dar todos los miembros, en este caso del AMPA, y las propias profesores que forman parte, en este caso, del Colegio del Patí, es que pensaban que este verano ese techado iba a llegar ya. Por tanto, el techado no se retrasa porque yo pregunto ahora cuándo lo quieren hacer. El techado se retrasa porque no he sido capaz de hacer que las obras estén adjudicadas para que a fecha 1 de julio estén empezando las obras de la propia construcción. Por tanto, bueno, eso cada uno dependerá como lo vea. Hay otros ayuntamientos que los propios expedientes del propio Edifican los tienen ya más que desarrollados e impulsados, ¿vale? Por tanto, eso depende de cada uno, ¿vale?, de cuál ha sido la prioridad política que haya podido marcar en cada uno de los expedientes, ¿vale? Por tanto, nosotros, señor alcalde, lo que le planteamos es que incluso lo que hoy trae aquí, dudamos que lo vaya usted a cumplir. Dudamos que el reajuste de anualidades que usted plantea para 2021-2022 sea suficiente. Dudamos que un colegio como es el Patí, ¿vale?, en diciembre del 2022 esté finalizado. Porque si yo le pregunto a usted, ¿qué plazo de ejecución tiene usted previsto para las obras de la rehabilitación del Colegio Luis Vives? ¿Vale? Eso es lo que yo quiero ver junto al resto de la propia planificación y programación. Por tanto, mientras eso nosotros no lo tengamos, a nosotros lo único que nos queda hacer es un acto de fe
con la documentación que usted está trayendo aquí. Pero el problema es que el acto de fe lo venimos haciendo desde el 2019 y ya han pasado 2 años y lo único que traemos continuamente son reajustes de anualidades, reuniones que estamos haciendo, pero a fecha de hoy todavía no sabemos cuándo se firmará el acta de comprobación de replanteo. Muchas gracias, señor Ventura. Señora Sánchez. Señor Mateos. Señora Sánchez. Sí, jo el que li demanaré és que priorisse el pla edificant. Crec que és el més digne i moltes voltes podem parlar que podem fer per aquest poble. Dedicar el temps de treball, que vostè té molts regidors i moltes regidores, que tot no depèn de vostè i que se fiquen fort en el pla edificant, perquè jo crec que era el projecte estrella d'aquesta legislatura i el que vostès, com a govern progressista, tenien que posar en valor i tirar-lo endavant i prioritzar-lo. I, evidentment, clar que n'hi ha moltíssimes obres, però és que l'educació dels xiquets i de les xiquetes i tindre unes infraestructures dignes no és prioritari per al nostre poble i per al seu govern. Evidentment que arreglar carrers és important, però el més important del món és el futur i són els xiquets i les xiquetes. Per això jo li reivindico a vostè i li demane que li dediqui molt de temps i que si vostè sol no pot, que tire mà de l'equip, que és molt gran, i que espenten ben espental edificant. Perquè a mi el que no m'agradaria és l'any que ve tornar a este plenari a modificar les anualitats i dir que del 2022 no, pel 2023... Espero que això no passe. Està molt bé la proposta de fer una planificació i de comunicar-la a l'oposició per a que puguin també fer aquest seguiment de les obres i de les licitacions per a veure que se vagi complint amb efectivitat tots els terminis que marquen els seus tècnics i també vostè políticament, perquè al final els tècnics són persones i també necessiten que el polític diga per ací o per allà, o primer això i després l'altre. Per tant, jo l'anime a que priorisse el pla edificant i al mateix temps a que faça un acte de sinceritat amb la comunitat educativa i que no posi coses que no són rigoroses en aquestes propostes que ens du ací, que diu, per a no entorpir el funcionament normal del centre, del centre Lluís Vives, que és una adequació integral, ho dicen per al 2022. No, és que en 2022 que me va dir el mateix, que no vol entorpir el funcionament normal d'un centre. Unes obres sempre van entorpir el funcionament normal d'un centre, igual que quan fem obres als carrers també entorpixen el funcionament normal de la vida pública en el carrer, del trànsit a peu i dels cotxes. I vostè ha de fer un pla de seguretat i buscar alternatives per al desplaçament de les persones. Pues en una escola igual. Vostè li està faltant ja el temps per a buscar alternatives per a poder afrontar l'adequació integral de l'escola Lluís Vives i de l'aulari d'infantil. Perquè jo crec que per molt ràpid que se facin unes obres, en un mes, en el mes d'agost, dubte molt que vostè puga fer una rehabilitació integral d'una escola o d'un aulari d'infantil. Per tant, jo crec que una bona planificació passaria per a que fórem sincers també en els papers públics que venen a este plenari i que no ficarem aquestes coses, perquè si entorpim en 2021, també entorpirem en 2022. És que jo no li trobo cap lògica a aquest informe i a aquest argument que vostès estan esgrimint per a deixar l'anualitat del 2021, passar els diners al 2022 i fer l'obra en el 2022. Perquè en el 2022 igualment alterarem el funcionament normal de centres que tinguin una rehabilitació pendent, i més quan estem parlant de rehabilitacions integrals. Per tant, poses a treballar, busque alternatives d'espais on poder fer, no entorpir el funcionament d'aixos escolars i d'aixes comunitats educatives que tenen obres grosses per executar, i intentem no deixar per a demà el que podem fer avui. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyora Ventura. Sí, moltes gràcies. Sí, la veritat és que aquest és un assumpte molt seriós i vostè dona la sensació de que avui està intentant passar aquest punt pues, el més lleuger possible. De fet, s'han proposat que els 3 punts, que és de veres que estan molt relacionats, es tractaren en una sola intervenció o com un únic punt del dia, encara que després se voten separadament. I vostè està intentant que això passi ràpid i que, bueno, i que n'hi hagi la menor informació possible. Però l'assumpte és greu. Vostè ara pareix que intenta excusar-se en els tècnics de per què les obres es retrasen al 2022.
lo qual em pareix encara més greu. Perquè vostè diu, no, si jo haver complit la meva paraula, les obres haveren fet, se podien haver fet en novembre del 2021, però com els tècnics diuen que no, de veres? Sí. De veres que vostè diu això? O sigui, una delegació de competències que se va aprovar fa un any, vostè diu que ara no se fan perquè els tècnics diuen que no i que no se fan fins al 2022? Per favor, per favor. No pot traure aquests temes així d'una manera tan lleugera i dir que la respons i dir que ho fa perquè els tècnics diuen que per al 2022, que si no se podrien fer en novembre de 2021. És que vostè no es va comprometre a que es faria en novembre de 2021. És que vostè es va comprometre, després de tot el retras que ja duguem, vostè l'any passat, en un ple com avui, es va comprometre a que es farien en l'estiu del 2021, que així no s'arreplegava la memòria dels mateixos tècnics. Dels mateixos tècnics que ara vostè diu que li aconsellen que no se facin i que esperem hasta el 2022. No, no és això la realitat. La realitat és que vostè no ha impulsat políticament, no li ha donat la prioritat necessària per a que aquests expedients estigueren aprovats, els projectes redactats, aprovats i licitats com vostè es va comprometre, que les obres se licitarien en maig de l'any 2021. I se va ser el compromís de vostè fa un any. Estarien les obres licitades, no el projecte, les obres d'execució dels tres col·legis estarien licitades per a l'any, per al maig de l'any 2021, per a que les obres es pogueren fer durant l'estiu i el temps que probablement, com estan també afirmant els altres portaveus, que algunes obres, per la seva volumen, necessitaran més temps, probablement, dels tres mesos. De fet, en la comissió tècnica, en la comissió informativa, perdó, varen preguntar quin era el temps d'execució de l'obra del Lluís Vives i el mateix tècnic no ens pogué contestar, donat que a dia d'avui, després de diverses pròrrogues, el projecte d'execució d'obra del col·legi Sant Roc encara no s'ha presentat per part de l'arquitecte que està redactant el projecte. Per tant, vostè no parla de tres o quatre mesos quan hi ha inclús un projecte que no està ni siquiera presentat en l'Ajuntament. Bé, màxima responsabilitat. El passat, passat està, ja no se pot fer enrere. Evidentment, vostè ha fet una molt mala gestió d'aquest assumpte, que ho van a patir els nostres xiquets, i per tant el que li demane és que a partir d'ara li doni la màxima prioritat i que accelere tot el que sigui possible perquè les obres puguin estar fetes quant abans. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Aventura. No sé jo com l'obra, l'última obra mos la donen a principi de gener, final de desembre, principi de gener, i vostè diu que jo me compromet a que tenen que estar en maig començades. No sé, igual aquest dia pues, no ho entenc jo això, però bueno, no vaig a... Crec que això és el dia de la marmota, no? Això ja ho ha explicat 50.000 vegades, no? El procediment que du això, que després de que du la conselleria t'ho torna, ara no, ara mos ho ha transferit i per lo menos ara podem anar fent marxa. Els tempos es marquen sempre les administracions. I encara que vostè digui al polític, si fos per mi, mira, es faria esta nit, m'entens o no? Però n'hi ha per el mig també n'hi ha òrgans que són tècnics i òrgans administratius que realment són els que assessoren. Si a mi m'assessoren i em diuen, senyor alcalde, val la pena esperar-se un poquet més i no començar les obres i esperar-se a l'estiu que ve, que les obres no són tan importants, perquè així estem parlant com a que si no estan les obres la gent no estudia, eh? Van a seguir estudiant exactament igual. Que podien estudiar en unes condicions millors, sí. Que duen 20 anys sense teixat i duen 20 anys sense eixes obres, inclús algunes de 50, 60, 70 anys també, que així pareix jo que ha mort jo a tot el món. El que estem parlant és que se retrasa, i no es retrasa, es retrasa per un tema administratiu. Me diu que és un tema molt seriós, per a mi no és sol seriós l'educació, senyora Sánchez, senyor Mateos i senyor Ventura, per a mi és seriós qualsevol cosa que es faci en aquest poble, fins al canvi d'un banc és seriós per a mi en aquest poble, perquè segurament afecta qualsevol persona que vulgui sentar-se en aquest banc i potser té un problema d'esquena, m'entén o no? Per tant, el que vostès veuen la prioritat jo també la tinc, però és relativa.
Mentre vostès estan parlant, així en aquest Ajuntament hi ha tècnics que estan deixant-se tots els dies, jo diria que més de 12-14 hores, treballant de valent per a que a final d'any isquen totes les obres, perquè no sé si vostès sabran que en el sobrant que tingueren de l'any passat del superàvit varen tindre que projectar una sèrie d'obres. Se recorden lo important que era el teixat del patinatge? Ah, això no és important. Se recorden lo important que era també els vestuaris del camp de futbol que vostè reivindicava a principi de legislatura? Això no és important tampoc. Cada un li dona la seva importància relativa. És important també el teixat del col·legi del Patí, per suposat que sí, exactament igual d'important per a mi, a lo millor, que la pista de patinatge o important que el vestuari del camp de futbol, que important que el vestuari de la piscina coberta. Jo li puc dir així, per lo menos, mireu, li les vaig enumerar les que tenim que tindre acabades d'ací a final d'any. D'ací a final d'any tenim que tindre acabades. Els vestuaris de la piscina coberta, per valor de 335.000, encara no han començat les obres i se tenen que començar en setembre. Vostè sap del que estic parlant perquè vostè és un tècnic i ho entén. Imagina't el que estic tindre acabat d'ací a final d'any. Tenim que tindre acabat també el Conservatori Municipal que han començat les obres. Tenim que tindre acabat la millora d'accés de l'escola d'adults. Tenim que tindre acabat la reforma de vestuaris del camp de futbol. Tenim que tindre acabat el teixat de la pista de patinatge. I tot el que estic dient encara no ha començat. Sol ha començat una obra, que és el del conservatori. Ojo, tenim que tindre acabat el parc de l'Avinguda d'Alacant. Tenim que tindre asfaltat per un valor de 200.000 euros aproximadament uns carrers del poble, i hem de tindre acabat també el teixat del col·legi del Patí. Si no és un tema polític, però si és que jo no tinc prou voles, si és que m'ete igual, i no és un tema de regidors, ni 3 regidors, ni 22, ni 45, és un tema de la mà d'obra que pugues tindre l'Ajuntament per a poder gestionar tots els diners que tens que fer les obres. Però, clar, aquest punt és de veure que estem parlant dels col·legis de les Illes, clar, i hem de parlar dels col·legis. Però este que li parla no sols té col·legis, té un poble de 25 quilòmetres quadrats que gestionar i tots són prioritats en el poble. Per tant, jo crec que no és ninguna barbaritat posposar unes obres que no és per mi, sinó que ja li ho dic, és per seguretat dels xiquets, posposar-les, en més de començar en octubre-novembre, deixar-les per a juny. Ni más ni menos, vostès avui que estan parlant de l'escola, doncs jo no vull parlar de l'escola, vull parlar de totes les obres de Silla. 2 milions d'euros d'ací a final d'any. 2 milions d'euros. Que no es queixen també les mamàs i els papàs del patinatge del sol que es pega? Que no es queixen els papàs i mamàs dels 400 famílies que van al camp de futbol a jugar al futbol i no poden dutxar-se? Que no es queixen els papàs i les mamàs i els usuaris de la piscina de coberta? També n'hi haurà que fer aquestes obres i n'hi ha que fer-les antes de que acabi l'any. Perquè la llei es diu que tenim que acabar-les antes d'any. I el que li dic, que no són els polítics, mira, jo agarraria a tots els polítics i ens ficaríem 24 hores a treballar, però no són els polítics, és que els tècnics arribem fins on arribem i els tenim tots fins ahir. Tant a la part tècnica com a la part administrativa van a tope, perquè aquest poble el hem de canviar i el canviarem en la forma que sigui necessària. Jo crec que ha quedat meridament clar. Ara anem a passar a votar els punts per separat. Recorden que cada escola, cada col·legi té un projecte i cada projecte és un punt. El punt que anem a votar ara és el 3.2, la remodelació dels serveis higiènics, zona infantil i pati exterior, instal·lació d'una coberta al pati, pla edificant, sol·licitud d'ajustament anualitat 2021-2022. Vots a favor? Moltes gràcies. Vots en contra? Abstencions? Segon punt que anem a votar, actuació i rehabilitació integral del pavelló, aulari infantil, implantació, ascensor, edifici de primària, col·legi Sant Roc, sol·licitud d'ajustament anualitats 2021-2022. Vots a favor? Abstencions? I l'últim punt és la rehabilitació integral de l'edifici implantació d'un ascensor en Lluís Vives, sol·licitud d'ajustament anualitats 2021-2022. Vots a favor? Abstencions? Moltes gràcies. Doncs passem al segon punt de l'ordre del dia. Segons m'ha comentat la secretària, el 3.5 i el 3.6 es poden tractar juntament, però també se votaran per separat.
El 3.5 es la aprobació de si el conveni entre l'AEAT i Federació Espanyola de Municipis i Províncies en matèria d'intercanvi d'informació tributària i col·laboració en la gestió i recaptació a les entitats locals. Resolució 52-62. I el 3.6, que es tractarà al mateix temps, és l'aprovació de si el conveni entre l'AEAT i la Federació Espanyola de Municipis i Províncies en matèria de subministrament d'informació de caràcter tributària a les entitats locals. Resolució 52-63. ¿Vol vostè comentar algo, senyor Cuenca? Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, el que portem així és l'actualització dels convenis que les entitats locals, a través de mitjançant la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, signem amb l'Agència Tributària per la intercontinuïtat d'administracions per a poder intercanviar dades dels usuaris entre diverses administracions. Un conveni serà perquè l'Agència Tributària faciliti a l'Ajuntament l'accés a les dades que siguin requerides, i l'altre conveni és la inversa, és a dir, l'Agència Tributària podrà entrar a veure i consultar les dades que disponga l'Ajuntament de Silla. Clar, incidir en dues qüestions. Vale? El conveni se signa per a 4 anys. La interoperabilitat que hi ha entre les administracions públiques és una demanda ja de diverses lleis que hi ha en vigor, sobretot la llei 39 i la llei 40, en la qual, pues, per a facilitar a l'usuari el tracte de l'administració, si este ho autoritza, permet que les dades que contingui tota l'administració pública puguen ser consultades per a que no tingui que aportar-les. Això evita papeleos, tràmits i va encaminat dins de lo que és l'administració electrònica a facilitar la tramitació d'expedients. Qui no autoritza, pues, bueno, té que aportar-la i de la seva mà, i per tant, pues, és un cost més que va tindre de temps i de recursos. Són convenis que ja se venien firmant, simplement que ara s'han adaptat a la nova normativa europea, a la el reglament 679 de la Unió Europea, i per tant, pues, el que fa és condensar-se tota aquesta qüestió per a que legalment estiga tot cobert, tot correcte, i la interoperabilitat entre administracions públiques siga un fet i una realitat que tinga un vincul, o sigui, un respaldo legal darrere. Per tant, aquestes són les propostes que se fan per a poder seguir treballant en aquest camí de l'administració electrònica i facilitar als usuaris els tràmits administratius. Moltes gràcies. Alguna pregunta, senyors regidors, regidores? Alguna intervenció? Volen fer alguna? Sí, senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Simplement, en aquest cas, per a manifestar que, donat que tal com s'ha explicat i com vàrem també poder comprovar en la comissió informativa que es tracta d'un conveni que és d'una renovació de coses que ja se venien fent i que simplement com que acaba el període ara es torna a renovar per a un període de 4 anys, pues en aquest cas el Partit Popular votarem a favor. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Deduís que podem ja anar a les votacions. Vos pareix bé, companys, companyes? Vots a favor dels dos punts? D'acord, doncs per unanimitat. Vale, i este és l'últim punt de l'ordre del dia, és donar compte del Pla de Control Financer 2021 de la intervenció municipal. Senyora interventora. Tal com se dio cuenta en la Comissió de Hacienda, se trata de dar cuenta al Pleno del Plan de Control Financier 2021 que ha redactado esta intervención a la vista de los informes de control interno en relación al ejercicio 2020 de las que se dio a cuenta al Pleno en el mayo de este año. Así, a la vista de lo que se informó, pues se propone establecer, hay una parte de actuaciones que sí que son obligatorias, realizadas siempre con posterioridad, puesto que es control financiero, no estamos hablando de fiscalización previa, y podemos recoger el cronograma que se establece en el anexo 1 de este plan. Recoge de carácter obligatorio la auditoría de sistemas para verificar que los correspondientes registros contables de facturas cumplen con las condiciones de funcionamiento previsto en la Ley 25/2013 de facturación electrónica, el informe de evaluación del cumplimiento de la normativa en materia de morosidad, la verificación de la asistencia de obligaciones derivadas de gastos realizados sin imputación presupuestaria, lo que se conoce con la cuenta 413 de OPAS, y luego ya con carácter seleccionable, después del análisis de riesgos
que podemos establecer. Se propone un control financiero de los contratos menores, de los derechos reconocidos pendientes de cara a la depuración de dudoso cobro, para depurarlo y que no se arrastre el saldo importante que aparece año tras año en el remanente de tesorería. La depuración igualmente del remanente de tesorería de gastos de financiación afectada. También como consecuencia de su singularidad en el contexto del COVID, de las medidas COVID adoptadas por el Pleno en el ejercicio 2020, también hacer el control financiero para el seguimiento de la efectiva y adecuada aplicación de la tasa por ocupación de mesas y sillas y tendales del ejercicio 2020. Y luego, de respecto dentro de materia de subvenciones, se va a hacer el control financiero de las ayudas al fomento comercial, también dentro de las ayudas COVID, las ayudas económicas por la educación otorgadas para la educación infantil de primer ciclo de 2 o 3 años en escuelas infantiles privadas y, por último, también con carácter está obligatorio la auditoría de cuentas del organismo autónomo. Por último, se recoge o se propone, pero ya para su efectividad en próximos ejercicios, el seguimiento de los procesos de estabilización e implementación de los contratos programa que puedan desarrollarse con el fin de reducir el trabajo temporal del ayuntamiento. Y ya está, solamente es dar cuenta. Muchas gracias. Señor regidor de Hacienda, ¿vol comentar algo? Sí, matizar dos qüestions. Bueno, la intervenció en un ajuntament té dos fases, no? Una fiscalització prèvia, que és la que mira la legalitat de les despeses, és a dir, que tot el que se vagi a gastar siga legal, estiga en condicions de llei, i una segona part, que és aquesta, que és una mesura novedosa, perquè ve des de l'any 2017-2018, que el que recomana els ajuntaments és que se faci un pla d'inspecció a posteriori de quan s'ha executat el pressupost i les despeses. Per a què? Per a buscar punts fluixos, per a buscar millores i per a buscar evolucionar a que tot el procés siga correcte. Per tant, és un document evidentment molt tècnic, elaborat per a intervenció, els polítics així no tenim que ficar la mà en res, simplement tenim que seguir les consideracions que diu el pla i quan se presenten les conclusions establir-les per a poder aplicar-les i millorar la gestió de la nostra economia. És una fórmula novedosa, però que ajuda a que les corporacions locals puguin gestionar millor els recursos. I ja, bueno, ja hi ha indicacions en aquest pla que hem de ficar de manifest en seguida, com és l'auditoria del conservatori, o com sigui la contratació de personal per a la fiscalització prèvia dels expedients, perquè hi ha un problema, és a dir, no se pot gastar, és el que aprova la despesa no pot fiscalitzar-la. No? Per tant, són consideracions que anem a tindre en compte. Des del primer informe ja hem avançat molt, aquest és un segon pas, i bueno, pues a veure si a poc intentem que les recomanacions que faci la intervenció en aquest aspecte siguin les menys possibles perquè la majoria estiguin ja aplicades. Moltes gràcies. Bé, és donar compte, però si algú vol fer una intervenció o vol preguntar alguna cosa a intervenció. Vostè vol fer una intervenció, senyor Ventura? Vale. Sí, moltes gràcies. Sí, perquè precisament crec que en l'últim ple es va veure l'informe que havia preparat la intervenció de respecte al resultat de l'any 2020. I les debilitats que s'havien detectat. I precisament una de les qüestions que plantejava en el seu informe era este, que d'aquests darrers anys no n'hi ha hagut un pla de control financer. Bueno, pues, en aquest cas ens alegrem que per fi, per a l'any, per a este exercici, per a l'any 2021, si s'aprova este pla de control de financer, ja vam comentar en comissió que probablement el més convenient, i espero que així no siga per al pròxim exercici, este pla s'aprove en anterioritat a que s'iniciï l'exercici següent, i que, perquè així des de primers d'any ja se sàpiga quin és el pla de control financer que s'ha de practicar durant el següent exercici.
En este cas, pues, és un document que ha elaborat la intervenció directament i nosaltres ahí no tenim res que objetar. Sí que, en este cas, recordar també que en el propi informe de la intervenció es manifestava que, lògicament, per a dur totes les seues tasques, incluïdes ara també les del Pla del Control Financer 2021, probablement tenen una clara necessitat de personal i, per tant, el Partit Popular des d'ací volem agarrar-nos a aquest informe per a sol·licitar al govern per a que se reforci l'àrea d'intervenció. Entre altres coses, perquè, com advertís el propi informe de la intervenció, este control financer no seria convenient que ho feren els tècnics de la pròpia àrea d'intervenció en la part que se destinen a gestió, perquè això va en contra, com arreplega el mateix informe de la intervenció, en contra dels criteris del Tribunal de Comptes, perquè no deuen de tindre aquesta duplicitat de funcions. Per tant, volem sol·licitar a l'equip de govern que se reforci l'àrea d'intervenció perquè pugui dur aquesta tasca del Pla de Control Financer per a l'exercici 2021 i les altres tarees que també tenen. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. ¿Vos a intervenir, señor Cuenca? Bueno, es lo que pasa cuando se ayuntamiento es de un tamaño mitjà como si ya pues porten funcionando desde toda la vida, es decir, l'àrea económica, té tesorería, té intervenció, no ha habido una diferenciación clara, no es una administración gran, como pues la Generalitat, donde té un departamento de intervención, un departamento de gestión económica, aún no se imbriquen estas cosas. Por tanto, también es de ver que esta es una legislación novedosa, es decir, no portem molts anys sense este pla, això està aprovat el 2019, és a dir, portem un any, dos exercicis, si vostè vol, un i mig, sense tindre un pla financer aprovat. Precisament el pla financer diu que tenim altres carències que tenen que tenir aprovades del 2013, del 2003 i no tenim, com per exemple una programació de les subvencions que tenim que tindre, no? Però per això aquest tipus de qüestions són ferramentes que serveixen per a millorar, per a avançar i per a evolucionar. Estem plantejant-se també lo de la contratació d'un tècnic de fiscalització que estigui apartat de tot el que sigui la gestió del comptable per a que pugui dedicar-se a ajudar a la interventora en aquest aspecte, perquè la interventora sí que està a les dues bandes, i a fer moltes coses més que el pla mos ja que tenien que fer. Però, clar, aplicar totes les mesures de colp és complicat. Entonces, bueno, pues, ja saben que el capítol 1 ja... Pues, sempre falta gent en tots els departaments, serà una prioritat en l'any que ho estudiarem, a veure com podem habilitar-ho, com podem arreglar-ho, per a aquesta i totes les qüestions que puguin vindre siguin solventades de la millor manera possible. No? Si la intenció és millorar any a any, i penso que des de l'any 2015 s'ha millorat moltíssim, no? Encara que queda molt de camí i mai s'aplega a l'excel·lència, per tant això és un recorregut que mai deixarem de fer. No? Sempre serà bo per la gestió del poble, per a la transparència, per la claretat, sobretot perquè els veïns tinguin consciència de que consisteixen el seu ajuntament, no? Moltes gràcies. Bueno, pues ja hem acabat el pleno. Això era donar comptes. És l'últim punt de l'ordre del dia. Ja anem a passar a l'últim, que és assumptes no inclosos a l'ordre del dia, que no n'hi ha cap, i se anem a pregs i preguntes. Senyor Mateos. Alcalde. Nosotros tenemos dos preguntas concretas. Una estaría referida a la propuesta que trajimos referida a la bonificación del IBI y del IAE con respecto a la posible instalación de placas solares. Esa propuesta quedó pospuesta en base a que se tenía que desarrollar una ordenanza y sí que nos gustaría, entendíamos, que como mínimo esa ordenanza debería de venir en el pleno de julio. Porque si no, es difícilmente, nos encontraremos en septiembre, en octubre, con el debate de las ordenanzas fiscales, y lo que no nos gustaría es que la no existencia de esa ordenanza pues se convirtiese en un problema para la aprobación de una bonificación que nosotros entendíamos que se podía hacer independientemente de la ordenanza. Nosotros, puesto que lo que queríamos era que la propuesta saliese, asumíamos lo que se planteaba por parte de todos los grupos municipales, pero sí que le recordamos ese compromiso de redactar la ordenanza y estamos a fechas de finales de junio y viene julio, agosto, y si no, al final pues tendremos un problema.
Esa era una pregunta y la segunda, pues evidentemente hace referencia a la nota de prensa que ha salido hoy con respecto al el corte de los caminos rurales. Nosotros recordarle que nos encontramos en el Parque Natural de la Albufera, por tanto cualquier tipo de actuación también se encuentra sometida, en este caso, a las regulaciones del propio Parque Natural. Y nosotros, parte de la argumentación que se plantea aquí, nosotros no la compartimos, no compartimos porque parece ser que ahora el problema que tiene Silla son los grandes robos que se vienen produciendo en todos los motores del municipio, pero solamente cortamos tres caminos. Entonces, como eso se afirma, nosotros sí que nos gustaría que se nos trasladase saber realmente, porque entendemos que habrán denuncias, y saber qué es lo que se ha robado concretamente en estos motores, ¿no? Tenemos el motor de la Vega, tenemos el motor del francés y tenemos también, si no recuerdo mal, es el motor de Mustieles, ¿no? Son los tres motores que teóricamente se tiene cortado el acceso. Le recordamos que se supone que somos un municipio que impulsa el turismo. Y en estos momentos creemos que esa actuación es totalmente contraria a promover que Silla se abra al Parque Natural de la Albufera. Es más, nosotros creemos que con esta actuación se dificulta el trabajo de los agentes, como puede ser el SEPRONA, que evidentemente con una cadena no puede acceder, en este caso con su vehículo, a realizar su trabajo de vigilancia en el propio Parque Natural de la Albufera. Nosotros es una cuestión que venimos planteando desde hace mucho tiempo. Vemos que son evasivas las que se vienen dando por parte del municipio, en este caso por parte del alcalde. Vemos en estos momentos que luego aparece una propuesta, una recogida de firmas de los miembros de Tancas del municipio, donde piden el cierre de los caminos rurales, pero el derecho al disfrute del medio ambiente, el derecho también, en este caso, a disfrutar del parque natural, el derecho a garantizar que en el parque natural los diferentes cuerpos de seguridad puedan actuar y trabajar como corresponde, creo que prima sobre unos supuestos robos que a fecha de hoy desconocemos, que no sabemos realmente qué grandes robos son los que se han producido en estos motores, y nosotros nos preocupa la actuación que se está tomando. Nos preocupa porque entendemos que responde a comportamientos caciquiles, porque a partir de ahora el que lleva la llave, que no sabemos quién es el que la ha dado, puede acceder, en este caso, al camino, y si una persona que no conoce al responsable que cede las llaves, en estos momentos, pues no puede acceder. Nosotros no compartimos para nada los argumentos que se vienen exponiendo y esperamos que lo que usted nos diga hoy es que realmente los caminos ya no están cortados, porque evidentemente el corte de estos caminos, como se anuncia, y que se prolongará hasta el mes de septiembre, si luego los unimos, evidentemente, con el corte que se produce cuando los caminos se inundan y empieza la temporada de veda, pues dígame a mí usted cuántos meses tienen las personas para poder también disfrutar sin ningún tipo de problema. Menuda vendetta que tiene usted con los caminos, señor Mateos. La pregunta se la haría a usted, ¿cuántas quejas han venido aquí al ayuntamiento por gente que dice que le molesta esa cadenita para no poder acceder al motor? Ninguna, ninguna. Lo mismo, es decir, está matando moscas a cañonazos, señor Mateos, eso siempre ha estado y no impide a nadie que pueda pasear. Yo voy todos los días, y usted lo sabe, si no todos los días, de cada tres o cuatro días me gusta caminar y nunca en la vida ha sido un obstáculo para mí esa cadenita. Y si alguna vez se ha tenido que entrar, los propietarios tienen la llave y se la dan, como dice el artículo está muy bien hecho. Es decir, tenemos la potestad y la ley nos ampara para poder nosotros cerrar esos caminos. Caminos potencialmente peligrosos para aquellos vehículos que entran por la noche para saquear los motores y para saquear esas casetas. Pero yo se lo he tomado algo a pecho, la verdad, no lo entiendo el porqué. Toda la vida están así y no ha pasado absolutamente nada. La policía no ha tenido nunca ningún problema, la Guardia Civil no tiene ningún problema, el SEPRONA no tiene ningún problema y la verdad es que no sé tanto ruido
Para nada, realmente. Se lo digo en serio, se lo digo de corazón, no entiendo esta vendetta, no lo entiendo. He visto la noticia esta mañana y no la he entendido absolutamente para nada. Y le digo más, para hacer turismo, le tomo la palabra, sostenible, turismo verde, pero no con coche, señor Mateo, no con coche. Con bicicleta, el parque natural hay que ir andando, hay que ir con otro tipo de vehículos. Y el día que tengamos que ir con coche, pues no pasa nada, se hace coche. Y si tiene que entrar ahí, pide la llave y entra. Si no, además, los mismos del motor lo dicen, no se niegan a darlo. Lo que pasa es que estamos teniendo por la noche bastante vandalismo. Y es una forma de que no entren los vehículos. Pero si toda la vida se ha hecho, no pasa nada. Yo creo que hay mucho ruido para tan poca nuez. Se lo digo en serio, señor Mateo. Respecto a lo que estaba comentando, la primera que ha dicho que era, señor Mateo. Lo primero, las ordenanzas. Ah, sí, correcto, sí. No me he tomado nota porque estuve hablando con el técnico el otro día, con el técnico que es el que tiene que redactar las ordenanzas en base a las de Diputación, que es las que se dijeron, y sí que me dijo que hasta septiembre-octubre no va a poder ser. Yo no las hago. Pero entiendan ustedes, la carga de trabajo que he dicho antes no es baladí. La carga de trabajo que tenemos es muy importante, y no solo en la oficina técnica, sino también en intervención para desarrollar todos los contratos. Y el técnico me ha dicho, Vicente, hasta septiembre-octubre no voy a poder hacerlo, pero se ha comprometido que en septiembre-octubre estará. Se lo digo para no generar falsas esperanzas de que en julio venga, porque no va a venir. Y es verdad que a mí me parece una buena idea, una buena ordenanza, que te va a exonerar de pagar una especie de unos tributos que son para la colocación de ese tipo de placas. Entonces, a mí me parece muy buena idea cómo aportaron ustedes aquí. Pero hasta septiembre-octubre el técnico no va a poder hacerlo, ¿vale? Señora Sánchez. Sí, era insistir en la propuesta, tenen un model d'ordenances que casi se poden adaptar a quasi tots els municipis. És un model d'ordenances de la Diputació de València, de l'àrea de Medi Ambient. Estan molt contrastades i estan molt estudiades normativament. Jo crec que moltes voltes no hi ha que pegar-li, i que l'adaptació la secretària també la pot fer, o qualsevol tècnic que sàpiga de norma, i que al final també és una qüestió de voluntat, no? De voluntat prioritzar unes coses i no altres. ¿Vale? Tema de medi ambient, tema d'educació. Respecte dels camins rurals, el que sí que se va acordar al Consell Local Agrari, i no he vist en la notícia, és que vostè farà un decret per a tancar aquests camins, i que farà una ordenança, perquè evidentment hi ha ordenances que regulen els camins, però aquest tema de ficar cadenes no està. Llavors vostè ha de ordenar, regular, a quants metres del motor cal tancar la caseta, el camí, i un poquet ficar ordre a aquesta nova mesura, que si se feia antes jo ho desconeixia, però el Consell Local Agrari ja ha anat molts anys, mai s'ha decretat el tallar els camins, igual que ningú pot tancar el seu carrer dins del poble. Se requereix un permís del senyor alcalde per a poder tallar el carrer, per a fer una festa de carrer, o per a fer una festa veïnal, o per a fer una obra, o el que siga. ¿Vale? Per tant, crec que ordenar és molt important. I jo li prego a vostè que ordene i que gestione. I li demane també principis. Principis, i que vostè no diga el que no és. Si per a vostè l'educació no és una prioritat, ho ha de dir. El que no pot ser és que ara me diga les obres del conservatori que les vaig deixar tramitades en 2019, i estem a 2021 i les està fent ara. Les de la Diputació. Les de la Diputació. És una subvenció de Diputació que li vaig demanar jo del Pla Millor Escola en 2019 i les està fent ara en 2021. Per tant, no és prioritat l'educació per a vostè. I per això ara avui retrasem l'edificant al 2021, per això al 2022. I gràcies que l'escola del Patí han plantat la canya i han dit que volen l'ombracle i que volen la coberta del pati, perquè si no tampoc seria ara, perquè vostè ho portava així per al 2022 també. Quan és una reivindicació històrica. Senyora Sánchez, tornem al punt del pleno. No, és que m'ha quedat pendent de dir-li, ui, m'ha enfadat molt, i estic molt disgustat, i li ho vaig a dir. Però, senyora Sánchez, jo el que li prego a vostè, li prego, li estic fent un prec. Això d'un ordre. I jo li estic fent un prec. Senyora Sánchez, això d'un ordre. I jo li estic fent un prec. Senyora, això d'un ordre. Li prego que siga sincer. Hem acabat el punt, i que si l'educació no és una prioritat per a vostè, tampoc estiga fent perdre el temps als demés, a les demés persones. Molt bé, vale. Ja s'ha quedat a gust. Senyora Ventura.
Sí, moltes gràcies. Bé, per la nostra part li volíem fer diverses preguntes i algun prec. En primer lloc, els deures que hem parlat en la punta anterior sobre els projectes del pla edificant i no li vaig a preguntar sobre ells, evidentment. Però sí que vull preguntar-li sobre la reforma que es té que fer en el Col·legi Verge Desemparats, que precisament quan s'estava parlant també de la necessitat de les obres, de les reformes dels col·legis que ja hem comentat abans, va eixir un informe del projecte de l'arquitecte tècnic de l'Ajuntament on dia i es parlava de la necessitat de fer d'urgència unes obres en el Col·legi Verge Desemparats perquè quan hi ha plogudes hi ha certs problemes en el col·legi i inclús l'informe parlava de que la cosa podia ser seriosa. Vostè en el seu moment ens va anunciar que s'havia reunit amb el director general de la Conselleria sobre infraestructures educatives i que en principi estava previst que aquestes obres se feren també en l'estiu del 2021. Estem ja en l'estiu del 2021 i les obres no han començat. Ens pot dir si té alguna informació de la Conselleria de quan es van a fer les obres de reforma en el Col·legi Verge Desemparats? Bé, per una altra part, el mes passat, primers d'aquest mes, es va produir una assemblea del Silla Club de Futbol on el seu president, Ricardo Peris, va presentar la seva dimissió. En principi, com a entitat privada que és el Silla Club de Futbol, pues, en principi no tindríem res que comentar. Però a ningú se li escapa que el Silla Club de Futbol té una repercussió molt important en la nostra població. Evidentment, sempre l'ha tingut, però evidentment aquests darrers anys estaguent el primer equip en tercera divisió nacional, després dels èxits que ha aconseguit i els èxits que ha aconseguit en el que és l'escola del Silla Club de Futbol, on hi ha una gran quantitat de xiquets que participen en aquesta escola, evidentment té una repercussió pública molt important. Vostè no estigué en l'assemblea que allí es va fer del Silla Club de Futbol el dia que el seu president presentava la dimissió, però m'imagino que li l'hauran contat. I vostè sap quin va ser els motius que va explicar el president del Silla, Ricardo Peris, de la seva dimissió. I ahí és on ens preocupa el Partit Popular. Perquè una persona que li ha dedicat tant de temps al Silla Club de Futbol, una persona que evidentment ha invertit el seu temps i els seus diners per el Silla Club de Futbol i per tant per la nostra població, realment creguem que no es mereix el tracte que ha tingut d'aquest ajuntament i probablement personalment per vostè. Ho va dir ell en aquella assemblea en la que vostè, quan ell ho va comunicar, la seva resposta va ser «Fue bonito mientras duró». Realment, després de tot el temps que aquesta persona, 14 temporades, que li ha dedicat al Silla Club de Futbol, el temps que li ha dedicat, els diners que li ha destinat al Silla Club de Futbol, realment creguem que no es mereix aquesta acció o aquesta resposta per part de vostè. Evidentment, ella ha faltat molt, ha notat molt a faltar el recolzament i l'ajuda per part de l'Ajuntament. En tot tipus de qüestions, tant en qüestions d'instal·lacions com en qüestions de qüestions més diàries de manteniment, com inclús, com se va plantejar, la necessitat de tindre una ajuda a la qual vostè es va comprometre i que per el que ell va manifestar en aquella assemblea posteriorment no es va fer, de la necessitat de que altres empresaris de Silla o empreses ubicades en Silla pogueren ajudar a finançar el pressupost del Silla Club de Futbol i de la seva escola. Per tant,
el PREC que el Partit Popular Willy volen fer és que se li dediqui el màxim respecte a totes les entitats esportives, també culturals i cíviques de la nostra població, i a les persones que dediquen tant de temps a aquestes associacions i a aquestes institucions. Per tant, li demanem i sen màxim respecte a les persones i a les entitats i el màxim recolzament per part d'aquest ajuntament en les qüestions quotidianes i en les qüestions de les instal·lacions. Per una altra part, li volia preguntar, ja fa uns plens vàrem aprovar els porrots d'honor del 2020. Vostè en el seu moment es manifestà quan vàrem plantejar i que finalment s'aprovà per unanimitat el porrot d'honor Ciutat de Silla a la població de Silla pel seu comportament cívic durant tot l'estat de l'alarma i de la pandèmia, que aquest acte es faria una vegada se poguera fer l'acte en un aforo determinat. S'estan fent actes per part de l'Ajuntament, ja en una quantitat d'aforo considerable. La pregunta seria que quan se va fer l'acte d'entrega de porrots d'honor de l'any 2020. Bé, i per una altra part, volia preguntar-li també, perquè uns veïns, ho varen preguntar en comissió, però no ens ho pogueren resoldre, i per això li ho preguntem avui en el pleno, uns veïns del carrer de la Safor número 14 ens varen plantejar de que estan tenint problemes en el parc de gossos que està allí en la zona, perquè aquest parc de gossos està molt prop de l'edifici on viuen aquestes persones i pareix que estan tenint molts problemes en quant a les quantes gossos allí. No és que fan només com s'utilitza com a parc, sinó que fan allí pues, les seues necessitats i bueno, tenen molts problemes en quant a olors i de més, i més ara que estem en estiu. Sabem que s'han dirigit a vostè, tant personalment com que ja han presentat un escrit, pareix que alguns veïns a títol particular ho van fer ja fa un temps, ara ho han fet a nivell col·lectiu com a comunitat de veïns. Volíem preguntar per si ja tenen alguna solució per a aquests veïns. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Bueno, començant per el final, dir-li que aquests veïns, me vaig assabentar farà cosa d'un parell de setmanes, que estaven tenint problemes perquè n'hi havia unes normes que no s'estaven complint en el parc de gossos i efectivament pues, anem a prendre una sèrie de mesures antes de llevar-lo. I si fa falta llevar-lo, es llevarà. Però antes de llevar-lo intentarem aplacar, intentarem evitar aquestes molèsties perquè és de veres que, segons ens han comentat, els mateixos veïns i veïnes, tinc que fer cas al que em diguen, segons el que s'han comentat, pues, entren cadires, orinen per allí, els mateixos veïns i veïnes, xiques, xics, alguna pelea que han tingut també, entren cadires de fora i se fiquen a xular les cartes, o sigui, una sèrie de coses que exactament no està permet. La normativa no ho permet. Entonces, el que anem a fer no és de colp i repent llevar-ho, sinó cuidar realment de que no se fan aquest tipus de vandalisme o de mal ús del parque i en el cas de que tot torni a la normalitat i que la gent es comporte, perquè el parque dura un any llarg allí, no tinc mai problemes, és perquè hi ha un grup de gent que és el que està donant problemes. A veure si podem un poc sofocar-los, si se foca, pues, se quedarà. Entonces, la primera resposta és que el que anem a fer és intentar solventar el problema, d'acuerdo? Però sense parar, si fa falta llevar-lo, se llevarà. És el que s'ha transmet jo també a ells i li ho dic a vostè. Els portals d'honor, segons me comentaren, se faran en novembre, no? Serà una regidora exactament igual, se faran en novembre i se farà este premi, no? Que vostè va dir que es tindria que fer, però ja per lo que queda no anem a fer-ne dos, sinó que se fan en novembre, se fan temps i forma, la gent que ja estava convidada, la que estava premiada, pues, li se donarà el guardó i este nou guardó pues, se ficarà en novembre. Després, sí, per suposat, l'any passat ja el perguerem, senyor Ventura. L'any passat el perguerem, senyor Ventura. És que l'any passat estàvem en Covid.
Després tenim una altra, que és la reforma dels col·legis des de Sant Parat. El dia 1 de juliol me'n vaig a la regidora a parlar en la direcció general. A més de tractar aquest tema, tinc que tractar altres temes també de Reis Catòlics. Quan vinga, en la contestació que siga, pues ho comentaré. Jo no puc ficar-los una pistola en el cap. I això és un tema entre tècnics i jo com a alcalde pues, vaig a plorar i a tocar totes les portes que faci falta. El dia 1 de juliol tinc reunió en la direcció general. Per tant, quan vaig allí, pues, ho ficaré damunt la taula i a veure què és el que ens diuen. I respecte al Silla Club de Futbol, jo no havia tenia vergonya d'escoltar-lo a vostè. Em feia vergonya d'escoltar-lo a vostè. Com vostè, Serichis, com vostè realment se proclama portaveu dels clubs de Silla, que si jo he dit, que si jo he fet, que si jo no he fet, que poca vergonya, però vostè s'ha escoltat, però vostè qui és? Fa parlar-me aixina. Aixina no li parlo jo a ningú. Vostè s'ha escoltat el que estava dient? Vostè sap que tot el que ha dit és de veres o és mentira? Vostè ho sap? Vostè pensa que el Silla Club de Futbol... Mira, Ricardo, jo tinc una gran amistat en ell i si no la tinc m'acabo d'enterar ara. Aquell home està més flipant que jo, el senyor Felipe García, que és regidor. Jo tinc una gran amistat en ell, però almenys hasta la setmana passada. Igual esta setmana ja no sé, igual. De la forma que diu que mos tratava en la reunió, Felipe, jo esta ni li tocaré o demà li tocaré i diré lo que Ventura di de mi, a veure si és de veres. Perquè jo estic al·lucinant. I aquest senyor i jo no n'hi ha cap setmana que no parlarem els dos. És de veres que n'hi havia problemes que se solventaven en seguida, n'hi havia problemes que traven un poc més, però aquest senyor ha tingut tot el que hem pogut donar-li durant tota la legislatura, i ell ho sap, i és una persona molt coherent i molt correcta, i sap fins on podem arribar i no podem arribar. Respecte al Silla Club de Futbol de Tercera Divisió, ell sap massa bé com soc, ell sap que de l'Ajuntament no va eixir un sol euro per a sufragar costos d'un equip professional, però el que me coneix ho sap. Però és que resulta que quan jo entri en el 2015, el Silla Club de Futbol tenia 17.000 i avui en té 32.000 d'ajuda. Què està dient vostè? No té ni idea de lo que diu. Però és que el Silla Club de Futbol va tindre el vestuari Sara, ja li ho ha dit, antes de que acabi l'any, per un valor de 300.000 euros. És que el Silla Club de Futbol encara no ha obrit la boca, ja estic jo allí per a poder tapar-la sempre que puc. Lo que vostè està dient és kafkiano. I li ho dic en sèrio. Antes de parlar, pense el que va dir, perquè vostè no és ningú per a parlar en boca d'associacions i de clubs que no li han donat la potestat per a fer-ho. Vostè no és ningú. Jo estava sentint-ho, estava mirant el meu company Ivan i mos feien creus. Per tant, escolte la seva intervenció i la pròxima vegada quan vaig a parlar i dir alguna cosa d'això, pense-ho dues vegades. Algú del públic vol parlar? No? Doncs molt bona nit a tots i a totes i fins al mes que ve.